Continuem, doncs, amb una sessió molt breu. Aquí el que volem fer ara és comunicar, distribuir el nostre producte, aconseguir aquest impacte i, per tant, relacionar-nos bàsicament amb el client. Per fer-ho, tornem a recordar el Business Model Canvas. En aquest cas ens estarem centrant sobretot a la regió dreta a dalt, aquests 4 segments. Fins ara ens havíem centrat en definir, si recordeu, la proposta de valor i el segment de clients. Avui el que ens hem d'ajudar és a definir quin canal utilitzarem i quines relacions tindrem. Quan diem el canal, què estem parlant? El canal, si ho pensem, podríem ser directament nosaltres, vol dir que tenim un producte que necessàriament ja el podem entregar al client. Tindrem intermediaris, aquí és on ja hem de començar a pensar què pot passar pel camí. Tindrem representants, el nostre producte no som només nosaltres que l'hem de vendre, sinó algú altre. Serem marca blanca directament, o sigui, nosaltres, el producte va dins d'un catàleg més gran d'un altre proveïdor, o només ho farem mitjançant Google Ads i a partir d'aquí serà un servei que ja ens estaran adquirint. Per tant, tenim diferents versions. Què passa? Com seleccionar aquest canal de distribuïdor? Home, segons el nombre de segment de clients que disposem, és un dels punts que hem de començar a pensar. O sigui, ens podrà arribar a tots, només ens servirà per un determinat, per tant, necessitem més d'un canal. Quina inversió haurem de fer per aquest canal? Penseu els costos associats. O sigui, utilitzar Google Ads està molt bé, però si la nostra paraula és molt cara o el segment o la regió a la que ens aproximem és molt gran, fins i tot en Facebook pot ser que aquesta inversió sigui molt alta. Customitzar el producte, com més customitzable penseu, més hem de ser nosaltres la relació directa. No pot ser que ens estiguin arribant comandes molt grans a través del nostre distribuïdor. Serà difícil de gestionar. El control del canal serà un altre dels factors a disposar. El distribuïdor ens pot substituir al final i, si no, el temps i durada de relació amb el distribuïdor. O sigui, potser pensem que primer ens anirà molt bé fer un tipus de canal per arribar fins al final i després ja estem pensant que ho tallarem i aconseguirem nosaltres fer la nostra pròpia distribució. Imaginem-nos un globo en inicial, aneu pensant, podrien ser ells sempre els que distribueixen o buscar un tercer, començar sense motos, començar amb motos. Vull dir, penseu també, el canal és el bàsic, allà que es vés el producte. El segment el teniu definit del que vam fer en l'anterior vídeo, però sobretot el que heu de buscar ara és com caracteritzar aquest segment. L'heu de caracteritzar demogràficament, geogràficament, psicogeogràficament i de comportament. Per demografia entenem les bàsiques, edat, sexe, religió, quin nivell d'educació ha obtingut, geogràfica, país, ciutat, regió a la que estem dedicant. Psicogeogràfica, doncs aquest ja és una mica més difícil de trobar, però trets de personalitat que té el nostre usuari, quina classe social pertany al nostre usuari, quin model de vida, estil de vida és d'aquests que són molt healthy i van al gimnàs i després han de cercar, o són dels que realment és un sedentarisme brutal i el tenim al sofà tot el dia. Potser ens va bé pel tipus de servei que estem buscant. I el comportament igual. Quin patró de consum té? Va un cop al mes al mercat? Va un cop al dia al mercat? Si penseu només en el tipus de producte que heu de fer, passeja cada tarda, no passeja mai, té gos, no té gos, per tant passeja, no passeja, passeja a la nit, etc. I el patró d'ús, o sigui, quin ús en farà. O sigui, amb tot això és una feinada aconseguir aquesta definició d'usuari. Tenim alguna eina a disposició. Jo pensava, tots en principi sou Pompeu, si no teniu coneixement d'on està la biblioteca, i si no munteu la VPN o useu el Serenet o Serenet, des de casa podeu arribar a la biblioteca i utilitzar una eina com Statista. Statista veureu que és una base de reposició amb moltes dades per ajudar-vos a caracteritzar el que estem dient. Per exemple, podríeu escriure mòbil, edats, i veureu quina categoria, per exemple, he fet una cerca fa un moment per poder-ho dir, a Espanya a partir dels 12-13 és el moment en què el 90% dels usuaris saben fer anar al mòbil. Abans, només el 13%, i vol dir que abans saben fer anar a l'ordinador per algun treball, per alguna cosa. Suposo que això en breu també canviarà. Per això va bé anar mirant. Podeu mirar-ho per països, vull dir, podríeu buscar, us anirà molt bé, depèn d'on enfoqueu la vostra solució o producte.
I com ens relacionem? Bé, com ens relacionem és directament o indirectament. Imagineu-vos, no sé, una cafeteria es relaciona directament, per tant, uns Costa, uns Cafeneros, Starbucks són directes. Indirecte podrien ser, doncs, qualsevol producte que veieu al supermercat, o sigui, Danone, no us ve la persona de Danone a vendre, fins que van muntar aquella botiga de iogurts, però la resta sempre us els heu trobat indirectament. O sigui, la gent, per conèixer Danone, hauria d'anar a cercar des del seu iogurt o producte làctic que hagués comprat. Quin vincle? Transaccional o a llarg plaç? Clar, transaccional és que ha vingut un cop, ha comprat, és el moment en què ens hi podem relacionar i se'n va. Per tant, aquí se'ns ha acabat. O a llarg plaç podria ser que sempre estarem connectats d'alguna manera per continuar aquesta relació, igual que pot ser més íntima i personal o més automatitzada. Si ens imaginem automatitzada, Amazon és la perfecció de l'automatització, no coneixeu a ningú, sempre és un robot que us va guiant. I a nivell íntim o personal, abans eren els bancs, ho torno a intentar, però és una creació de que no compraràs una cartera de valors o no t'aniràs a fer una llibreta si finalment no tenies una relació. Això també està canviant cap a una part automatitzada. I al final el que acabes posant en aquesta caixa és com interactuaré. Doncs si a través del meu propi portal, si amb una newsletter, ens referenciaran segons el member get member, o com els retindré. La part de retenció també aniria aquí. O sigui, els estaré recordant, gràcies per haver comprat, mira't aquest nou producte per vendre ventes creuades. He vist que has comprat unes botes i uns pantalons, segurament et faci falta la caçadora. És una mica aquest sistema. Per tant, el que tindríem ara mateix és totes aquestes 4 caixes de les que es composa el Business Model Canvas. Ja podeu imaginar que les fonts d'ingressos comença a ser evident amb tot el que acabeu d'escriure, com obtindreu o com monetitzareu el que heu fet i, doncs, continuem. Salut. Com no fem por aquí?